Jo sóc Juanjo Clemente, sóc periodista i estem així per a presentar el llibre de Vila-real, Un poble, una història, 2006-2015. El que se tracta pròpiament, el que és la revista Poble, mensualment estem en tots els llocs i donem a conèixer tota l'actualitat i totes les coses que van passar. Però avui és un dia més important per a nosaltres, és un dia més important perquè tenim l'oportunitat de presentar un llibre dels 10 anys d'història, els 10 anys últims de la història de Vila-real, en el que han passat moltíssimes coses. I doneu-vos compte que moltes vegades la vida passa tan ràpida, que no tenim temps una miqueta a recrear-nos, a veure què és el que ha passat en aquests últims anys, no? Així, tota la gent, els lectors, tindran la possibilitat, per mig d'aquest llibre, de poder apreciar en una espècie de síntesi el que ha sigut any per any tot el que ha ocorrit a Vila-real. A més, també tenen l'oportunitat de conèixer aquells personatges destacats. I, com no, també, 600 fotografies, això dona a conèixer una miqueta l'evolució de la ciutat. La revista Poble és un instrument molt interessant i molt important per a la ciutat de Vila-real perquè fa que el poble, la comunitat que viu dins la ciutat, siga capaç de sentir-se orgullós de lo que és, sentir-se orgullós de lo que ha sigut, de lo que han sigut els seus avantpassats, de la seva història, dels seus símbols, de les seues tradicions, i això fa pertànyer a una comunitat i per tant tindre identitat. I això fa tindre major autoestima. I aquesta autoestima fa que el poble de Vila-real cada vegada avance més, que estiga lluitant per superar les dificultats i que entre tots junts i units siguem capaços d'estimar més el que tenim i, per tant, de superar més les dificultats. I això és el que jo he volgut d'alguna manera ressaltar d'aquests 20 anys de la història de la revista Poble, que cada mes cultiva, sembra, alimenta, abona i és element d'unió d'un poble i d'autoestima d'un poble, de tot el que el fica en comú als distints actors que actuen cada dia. Soc Gloria Fortea, redactora de Poble, i junta Juanjo Clemente, autora de 2006-2015, Vila-real, un poble, una història, que és un recull dels nostres últims 10 anys d'història, amb protagonistes en nom propi, amb esdeveniments que val la pena recordar, i en fi, al fi i al cap és la crònica d'aquests 10 anys, política, social, econòmica, en fi, un poc de repàs pues, de lo que ha sigut esta història recent. Volem agrair també la col·laboració de l'Ajuntament, ja que sense l'Ajuntament això no hauria sigut possible i ho traiem a un preu molt mòdic per a que tota la gent pugui tindre aquest llibre. Si no existira algo com la revista Poble, n'hi hauria que crear-ho, n'hi hauria que inventar-ho. I, a més, tratat amb una sensibilitat especial per part de Juanjo Clemente i de Gloria Fortea, que fa que, d'alguna manera, junt a tot l'equip que n'hi ha darrere, que ha fet possible aquestes 600 fotos, 200 pàgines,
de 10 anys, que pareix que en 10 anys, com jo he dit, no se pot escriure una història d'un poble o d'una ciutat, però 10 anys donen per a molt, no? I especialment per a el que vostè ha dit, no? És a dir, donen per a reflexionar, d'aprendre i que ens servisca per avançar. A mi m'impacten molt algunes imatges inèdites que n'hi ha i altres imatges d'aquestes que, en fi, cada un recordem les coses segons la influència que han tingut en les nostres vides, però sí que és veritat que n'hi ha imatges que no se'n van mai, no? Per exemple, la del trasllat del rei Jaume I amb aquell transport especial i cinc de la plaça o tornant al seu destí, crec que és un dels moments importants que recull el llibre i que crec que compartirem amb tots els lectors quan ho veuran, no? I identificaran que és un dels moments més importants d'aquests últims 10 anys. El llibre el podrem encontrar en totes les papereries i llibreries de la ciutat, al igual que els quioscos.